buscar la manera de fer de continuar tot això, temes de creació artística, de participació ciutadana, de tirar endavant. La idea, en aquest cas, d'aquest projecte, que ve per una banda d'una necessitat de memòria històrica, doncs la memòria entra en joc també en el moment que, també entenc des de del francès, sí, t'ho crec. Bueno, una mica repetir el que vaig explicar l'altre dia i l'altre dia abans de vacances. Bueno, a veure... Vull fer un aclariment amb això que deies de capitanejar i... Bueno, vale. No, no, és... Sembla que nosaltres hem fet això, no? Tu aquí o vosaltres, la missió, que hi ha... Sí. Pam, això... Sí, és veritat, no, és veritat. Però sí que nosaltres la intenció és intentar col·lectivitzar això el més possible. Vale? I no només en els resultats, allò que farem, sinó també en la manera d'organitzar-nos i de treballar. O sigui que en qualsevol moment, si hi ha qualsevol proposta o algú vol dir que això que estem fent no li trobo el sentit, ho podríem fer d'una altra manera, o... Això jo crec que és molt important. En canvi, la nostra proposta és fer una... No, en aquest cas no és una pintura, sinó que és un vídeo, una pel·lícula, on ja trobarem el nom, que un serial, no sé com li direm, però fer-ho entre tots, no? I com més aporti cadascú des del seu lloc. I nosaltres tampoc, per exemple, no som experts en la història de la pedagogia del segle. Tenim uns coneixements que són bastant superficials, de veritat. Sí? Esto ahora me deja mal, però és veritat, i puc dir que la part de recerca que hi ha en el projecte també és una recerca conjunta, aprenem tots aquí. No sé nosaltres que us ensenyaran coses perquè no sabem. El projecte té com quatre branques, però que estan totes lligades entre elles. La principal, o gairebé, és el MacGuffy. Sabeu què és un MacGuffy? No. Clar, el fit, això s'ho va inventar el Hitchcock. Sí? Bueno, si ho explico malament, ho diu. A més, jo soc molt dolent pel cinema, no... Hi ha una pel·lícula, i dintre l'argument hi ha un element sobre el que gira tot, però que en realitat no té cap importància en el ràpid, no sé, la muerte no està l'hora. La muerte no està l'hora. La muerte no està l'hora. Tenen també voluntat, eh? Hablamos ahí. Com anava? És com una història d'espies, no? Ell el comencen a perseguir i tot, o sigui, tota la trama i tota l'atenció passa per alguna cosa que no se sap què és. El MacGuffy. Sí, el fa que tot allò s'enduï una història, però... Sí. I el MacGuffy és la sèrie. El que volia dir és que la sèrie, el serial aquest que farem és el MacGuffy, que fa que tot que se li era la troca, no? Que es faci la recerca, que es faci la producció d'un objecte, que, bueno, que això és incorrecte. Llavors, el serial... que els serials l'hem de basar en una recerca històrica, en un coneixement dels fets històrics, no? Per això tenim la col·laboració de la Laia i el Dani, també del... I del Biol. I de l'Agnès Torres, també podem anar a l'arxiu, també estem dintre d'un museu. Després hi ha una altra tercera part, que és la del documental, sobre tot això. Aquesta... Hem de començar ja. O sigui, perquè el nostre plantejament és que aquest treball d'investigació, de representació dels fets del passat, de com era una... No sé, això, com era una classe de l'any 1976, ha de servir perquè ens plantegem com és una classe del 1980-94, que vosaltres anàveu al col·le, o com és una classe d'avui. Si us fixeu, una classe d'avui és gairebé igual que una classe del 1976, és una cosa... Aquesta no, però aquesta... Llavors, clar, que estem... Sí. Clar, però... Més les taules de cadires que portàvem. Tothom que ha passat per una escola més o menys normal... hi ha gent que no ha passat per l'escola. Doncs té aquesta visió, i com es comporta el profe, com t'has de comportar tu, què has de fer, tot això. I la història és un lloc on la gent es baralla, vull dir, tot el tema de les forces és una baralla, i hi ha gent que això no vol que es representi perquè canviaria el nostre present. I després l'últim
l'última part de l'última branca de tot això és aquest espai, un espai d'exhibició, en què s'exhibirà el que anem fent. O sigui, aquests 10 minuts de resum documental de cada mes, doncs posar una tele i que siguin aquí, i entri, que la pugui veure, les nostres notes per aquí penjades, el que anem fent. Però l'espai mateix és un material de treball en dos sentits. Un, que cal construir-lo. Avui hauria d'haver uns palets i unes caixes de fruita, i amb això construir l'espai com vulguem que sigui. No sé, aquest espai, això sí que està com molt obert a propostes, nosaltres no tenim una idea gens clara de què pot passar aquí, no? Què podeu fer vosaltres, o voleu fer que passi aquí, fora del sessió de treball. Sí, és l'escola. Francesc, que també fem la mateixa reflexió de com ha de ser el museu, també com espai educatiu. Doncs això, a banda de les assemblees inicial i final, per fer una mica de repàs de què s'ha fet i plantejar el que es farà el dia següent, la resta són, que en diem, espais en blanc. Espais en blanc com quan no rellenes l'espai, està en blanc i s'ha de... Però, clar, és qüestió que, jo què sé, la primera tasca és això, la construcció de l'espai, a veure quan tinguem aquests palets i tal, serà fàcil de... Bueno, de fet, avui la proposta és amb cinta adhesiva. Bueno, primer pensar quina mena d'espais necessitem. Jo què sé, doncs un espai per assemblea, un espai per treballar, un espai per... no sé, un espai buit, no sé això. Després ens asseiem en grups o en collana, com vulgueu, i ho pensem. Tot el tema d'implicar altres instituts. Aquí en oficina ja entenem si realment això ho podeu moure vosaltres. Si... ajuda, bueno, entre tots, però jo què sé, si volem aplicar una escola de primària, fer una activitat que és participar dintre del rodatge, tinc d'extres o el que sigui. No sé, primer pensava presentar-te una mica... Ah, ja? No, va fer teatre, és un documental. A veure, jo sóc la Carla, que és la Ramona Ferrer. Ens van proposar de venir a fer aquest projecte aquí, en aquesta sala, que és fenomenal. I encara no sabem massa bé de què anirà el projecte, però pinta guai. I ara, doncs, el que... O sigui, primer hem parlat amb els que ens van proposar el projecte, s'han presentat, ens han explicat una mica tot el que faríem, tal i qual, que seria una mica... És que és molt complicat d'explicar. Jo crec que la propera entrevista que faci Roger ja t'ho explicaran més bé. El que heu de fer es diu l'herència, no? I llavors el Francisco m'ha demanat que us parlés de com... aquesta herència que es recupera en els anys 60-70 de l'època franquista, a quin estadi de l'educació correspon, no? A finals del 19, el col·legi es va tancar a finals del 19. Es va tancar per fer el col·legi dels jesuïtes de Sarrià a Barcelona. Aquest col·legi portaven els jesuïtes. Aquest moviment de l'Escola Nova, que és un termini francès, diguem-ne, de l'Escola Nova, diguem-ne, està fonamentat en uns corrents pedagògics i psicològics que venen a dir una cosa així, no? L'educador ha de considerar que la vida de l'infant té un valor propi que forma un tot, que no cal crear artificis ni arbitrarietats. El nen ha d'aprendre coses motivadores pels seus ulls.
Aquestes paraules són d'un educador català que es diu Cassià Costal, que és un dels que, juntament amb un altre, que aquest interessa que capteu el nom, perquè aquest va ser inspector d'educació de la zona de Manresa, que es diu Herminio Almendros. Herminio Almendros. Aquest senyor té un fill que va ser director de fotografia molt important del... Com se diu aquest realitzador tan important? El fill està enterrat a Calders. Néstor Almendros. Néstor Almendros, que va ser director de fotografia d'un gran cineasta que van viure, aquest Néstor va viure a Cuba, perquè el pare es va exiliar a Cuba. Perdó, un moment, tenim, o sigui, tenim una... Tenim que el fill de l'inspector de Manresa, que va introduir l'escola nova que va ajudar a introduir-la a Catalunya, va treballar amb en Joe Houston, o sigui, jo ja tinc la escena de Néstor Almendros recordant-se del seu pare mentre roda una pel·lícula. Sí, aquest, de Joe i aquest Néstor Almendros... Clar, la diligència, però... I amb Truffaut també va ser director de fotografia d'algunes pel·lícules de Truffaut, també. Exacte. Coneixeu Truffaut? Sí, director francès. Sí, de la Nouvelle Vague. Molt important, el net i el pare. Clar, a més, la Nouvelle Vague suposa una revolució del cinema, o sigui que també podem fer com un guinyo aquí de fer coses rares i fer el guinyo al Truffaut. Aquest és guinyo al Mendros. Era inspector d'educació a la zona de Manresa del 31 fins, no sé si us ho quan, el 31 segur. I aquest Herminio Almendros, que em deies tu, Francisco, parla'ls i d'això, s'havia format a una escola de mestres de Madrid, que es deia Escuela Superior del Magisterio. I aquí s'havien format molts d'aquests mestres que van sortir a Europa a veure què passava amb l'educació. Aquest col·legi era una escola graduada ja. És a dir, hi havia tants nens que els permetia fer. Mira, aquí a les portes d'entrada allà. Allà hi ha aula 10. O sigui, a l'aula 10 probablement hi anaven els nens, posem, de 9 i 10 anys. L'Herminio Almendros va poder fer la graduació escolar a Manresa perquè s'havia fet un institut que en deien el grup escolar, l'Institut Lluís de Peguera. Es va inaugurar l'any 1927. Era un edifici que havia estat amb obres com 17 o 18 anys. Per què? Perquè no hi havia paredes? Perquè se'ls inundava? O perquè els ajuntaments molt conservadors d'aquesta ciutat no els interessava de tirar endavant un col·legi públic? I llavors anaven trobant 30.000 excuses. Herminio Almendros fa un esforç per la graduació a Manresa i un esforç per difondre una manera d'ensenyar relacionada amb un pedagog francès que es va dir Freinet, que es deia Freinet. Freinet deia que els nens aprenen comunicant-se el que aprenen. Per tant, Freinet és el que introdueix les conferències escolars, les revistes escolars i la impremta a l'escola. Un moviment que va haver-hi a finals del 19 a tot l'estat espanyol, que es va dir Institució Libre d'Ensenyança. Però aquestes discussions estaven en els diaris de l'època. Diguem-ne que
la gent de Manresa també ho sabia, que a Barcelona passava això. I llavors totes aquestes discussions sobre el paper de l'educació són unes discussions que es tenen en compte. Aquest grup de mestres, entre els que hi ha Herminio Almendros, alguns altres noms que us sonaran, com Rosa Sensat, com Maria Rodríguez, com Margarita Comas, aquesta gent va sortir a Europa entre els anys 10 i els anys 20, que eren uns butlletins que s'editaven en paper molt barat, i que s'enviaven als ateneus de tots els pobles i poblets de Catalunya. A tots els pobles hi havia dos cafès. El cafè dels senyors, cas de Manresa, el casino dels senyors, i llavors altres cafès i llocs de reunió que es deien els ateneus. En aquests ateneus, sobretot hi havia els diaris de l'època i aquests butlletins que deien de difusió de la ciència i la cultura. I amb alguns ateneus, per extensió, s'hi feien classes d'alfabetització. Però hi havia unes persones que van treballar des del punt de vista intel·lectual per fer tot això. I un d'ells era un mestre que es deia Francesc Ferrer i Guàrdia. Francesc Ferrer i Guàrdia estava liat amb uns catedràtics de la Universitat de Barcelona, que es deien, un es deia Odón de Güell, i llavors, diguem-ne, amb uns altres de francès, que traduïen les obres d'un escriptor francès que es deia Eliseu Reclus, que aquests, diguem-ne, tenien, en aquesta època, fixeu-vos, a principis de segle ja, com una difusió de les noves teories de Darwin. Clar, parlar d'això, però el que culpabilitza realment de ser l'impulsor de tota la setmana tràgica i que li fan un judici de guerra sumaríssim, ràpid, i pim-pam, i la fusellen al castell de Montjuïc, és el Francesc Ferrer i Guàrdia. La figura de Francesc Ferrer i Guàrdia ha estat silenciada durant molts anys. O sigui, hi havia un monument molt bonic, que va estar guardat anys i anys i anys als fons de l'Ajuntament de Barcelona. Ara la democràcia l'han tornat a treure. Però Francesc Ferrer i Guàrdia té monuments a tota Europa perquè hi va haver manifestacions a tota Europa contra aquesta mort. Era un sindicat molt potent a Catalunya, molts treballadors eren de la CNT i els mestres també. Llavors, tenim un altre personatge vegent que és de... Mama! De Sallent, que es diu Puig Elies. Aquest és el... com us diré jo? El que a l'època de la República, diguem-ne, a Catalunya, hi ha una... es fa un sistema educatiu modèlic, de dir, hem de fer un sistema educatiu que contempli que molts nens petits poden anar a l'escola, des de l'escola maternal fins a l'universitat. I a la universitat es va dir Universitat Autònoma de Barcelona, que no era l'autònoma actual, era a la plaça Universitat, la Universitat d'ella. ¿Vale? Llavors, entremig farem una formació pels treballadors modèlica. I van fer l'escola industrial, la del carrer Urgent. I llavors van fer, sobretot, una estructura de l'escola primària que contemplés totes les novetats que es podien contemplar. Bé, això que requeria un esforç d'organització molt gran, el president de tot aquest muntatge, que es deia Consell de l'Escola Nova Unificada, CENU, Consell de l'Escola Nova Unificada, aquest, el present d'això, era aquest Josep Puig Elies, no, Joan Puig Elies, Joan Puig Elies, que aquest senyor era de Sallent. Sabem que va néixer a Sallent, fa dos anys vam aconseguir
que l'Ajuntament de Sallent posés un espai públic amb el seu nom, perquè és clar, tornem a ser el mateix. A Sallent només és Sant Antoni Maria Claret, és clar. La biblioteca es diu Sant Antoni Maria Claret. No sé què és Sant Antoni Maria Claret, que va ser confessor de la reina i que va impulsar moltes coses, entre les quals l'edició de molts llibres de pietat, d'aquests de resar en català. D'acord. Hi ha anarquistes que havien tingut un paper massa catalanista. Tota aquesta gent va anar a la Barcelona. I ara és de trans com, de tants com l'ABC, ja donaven la norma de com calia procedir en front de la huelga antibiòticament planteada. Deia així el rotatiu madrileny, any 1900. És natural, llevamos años y años dejando que la escuela moderna de Ferrer y otras análogas conviertan a sus hombres en fieras, que las escuelas laicas den no una enseñanza sin Dios, sino contra Dios. Diu, tot això podria constituir matèria per un esplèndid i catàrtic film històric. M'estranya que el tema no hagi intentat cap cineasta honest, encara que jo sàpiga. Resumint la cursa cap al patíbol de Ferrer i Guàrdia, i ara explico aquí un petit guió. 16 d'agost, el primer jutge instructor, Llivina, resol el cas, resol de processar Ferrer per rebel·lió, sense especificar què havia fet. 3 de setembre, la instrucció és encarregada al comandant Raso. 23-27 de setembre, deposició dels principals testimonis contra Ferrer. 27 de setembre, el govern de Maura acorda que les Corts s'obrin el 15 d'octubre. 28 de setembre, acaba el període processal del sumari. 29 de setembre, 4 d'octubre. 8 d'octubre, és acordada la celebració del Consell de Guerra. 9 d'octubre, Consell de Guerra. Ferrer és condemnat a mort. 10 d'octubre, el capità general aprova la sentència. 12 d'octubre, el govern se'n dona per celebrar. 13 d'octubre, execució de... 15 d'octubre. 13. 13. Aquests llibres, Agnès... Us els he portat per vosaltres. Cedir-hi durant... Sí, en aquest moment. Mireu, per una qüestió pràctica estaria bé que algú volgués fer com un índex, un inventari dels llibres que tenim. Faràs tu vore? I això és com si diguéssim el catàleg de l'exposició. Però de quan és l'exposició dels 60, 70? És una exposició dels 70, sí. La Maria Montessori és una senyora venerable que, si la voleu veure bé, està retratada ara mateix en una exposició que hi ha a la Plana de les fotografies de l'Agustí Centelles. Amb aquestes sortides que feien els pedagogs d'aquí, un que es deia Palau i Vera, va anar a Roma a veure el funcionament d'aquests parvularis. Un 1900, diguem-ne, anterior a Ferrer i Guàrdia, que des del punt de vista legal és important perquè es crea a Espanya el Ministerio de Instrucción Pública. El Ministerio de Instrucción Pública vol dir que per primera vegada es crea un ministeri independent del Ministerio de Fomento i que diu que, en fi, els nens han d'anar a escola, que s'han de fer escoles, la formació que han de tenir els mestres i tot això. Llavors, l'estroncament d'una part de l'obra de la Mancomunitat seria 1923, la primera dictadura de Primo de Rivera. La primera dictadura de Primo de Rivera diu... no tanta importància a l'educació, no tanta importància a la cultura, i aquí mano militari, 1923. L'altre tall seria 1931, la Primera República, llavors 36-39, la Guerra Civil, que, diguem-ne, durant la guerra, què direm, doncs? Que hi ha una mobilització de mestres impressionant. És a dir, els nois han d'anar a la guerra i els mestres van a la guerra. Per tant, hi ha dues coses. Les escoles de Catalunya passen a ser, diguem-ne, regides per aquest Consell de l'Escola Nova Unificada. I llavors se suprimeixen les escoles religioses.
Per tant, les monges s'han de disfressar de senyores normals per continuar fent classe, perquè el que es diu a Catalunya és que l'escola ha de ser laica. Durant la República. Vale. Però, i llavors, 1939, supressió de tots els avenços que hi havia hagut en educació, en cultura i en moltes coses. Llavors, el gran desert del franquisme, que ja us he portat dos llibres que ho expliquen, aquest, Mare de Déu, quina escola, aquest, l'escola a Catalunya sota el franquisme. Hi ha un partit únic, que és la Falange Espanyola, que intenta controlar fins als anys 70 alguns aspectes de l'educació, com l'educació física, les labors i tot això. Vale. I els vostres pares, una assignatura que es deia Formació de l'Espíritu. Exacte, digue-ho. Sí. Que era diferent als nens, en Joan i jo. I era diferent. Formació de l'Espíritu Nacional. Sí, que era la doctrina d'aquest partit. Un adoctrinament del franquisme. Sí, que el franquisme, diguem-ne, Joan, no sé si penses això, no tenia un cos filosòfic i polític. Llavors van agafar el que havia escrit un ideòleg de la Falange Espanyola, i ho van elaborar a petites dosis, i era això que diem Formació de l'Espíritu Nacional. La fundació i la posada en funcionament de l'Escola Renaixença, que és l'escola pública construïda segons un model arquitectònic molt modern per l'època, que era un moviment, diguem-ne, que buscava la màxima funcionalitat de l'edifici. Això dels canvis de noms de les escoles ho hauríem de mirar, perquè, per exemple, hi ha un nom que s'ha perpetuat a les escoles, que és el de Sant Ignasi. Aquest era el col·legi de Sant Ignasi, el fundador dels jesuïtes, i els nens de l'escola Sant Ignasi van ser aquí fins als 70s i pico, que es va fer l'escola Sant Ignasi allà dalt. Passant en les imatges, són aquests elements que encara del passat, però que encara estan en l'actualitat, com l'Escola Renaixença o el diari ABC, que a mi m'ha fet molta gràcia, no? Perquè encara pots anar al quiosc i la línia editorial és la mateixa, no? O el sindicat CNT, que podem anar a la seu de la CNT aquí, si suposo que ni deu haver, no? Sí, sí. Vull dir que són coses de l'actualitat que connecten amb el passat d'alguna manera. I això a nivell narratiu és molt interessant. Aquests de la CNT... No. Bueno, gràcies. Jo me n'hauria de dir. Lluïsa, volia dir que li passo això per sobre. La xerrada de l'Agnès s'ha extès més del que estava programat. Una cosa a dir arrel de la seva participació és, jo crec que primer, potser la cosa cronològica no ens l'ha aclarit. Necessitem que algú s'encarregui d'agafar. Ja ho hem dit a nivell de grup, que algú fes un altre cronològic. Sí, és agafar, segur que trobem algun recurs a internet de 1900 tal i anar... Sí, començar el 10, per exemple. I fer-ho gran estaria molt bé, perquè això qualsevol dada que qualsevol tingui pot penjar-ho allà. No, ara, home, que ja si vegin això, doncs potser estaria... D'aquí 3 setmanes tindrem això més ple i amb uns espais ja definits que més o menys estan allà, però d'aquí que ens puguem omplir, saps? Doncs aquest espai, doncs, podríem explicar-li una mica d'on ve aquesta escola. L'altre, doncs, tenia alguna cosa ja per explicar-los, que és la primera la funció que volem. Probablement sigui més una qüestió de contingut, de dir, tenim què és, què pretén ser, que no pas pròpiament de lo físic, que molt, no canviarà, no serà difícil que en 3 setmanes
hi haguin gaires coses més físiques, el que passa que com a, suposo que tu és el que vols dir, no? Com a concepte de... Sí, quines eines tenim per després pensar les activitats que podem fer. Ah, perquè... podem plantejar dues coses, si expliquem què farem aquí o ja volem explicar el que és, i no de dir, oi, t'estem fent això o volem fer això, bueno, és diferent, no? De, ja començar a explicar tema pedagogies i tot això, potser no és tan interessant com dir, oi, doncs estem fent aquest projecte i que vegin que s'està fent alguna cosa aquí diferent. Quan heu dit això, per exemple, jo m'imaginava doncs, de fer per aquí un recorregut de jocs i dinàmiques que poden ser tant jocs i dinàmiques, diguéssim, de fa 30 anys, el que jugarien els nostres pares, barrejat una mica amb el que juguem ara o fa relativament poc. I llavors, per exemple, després de cada activitat, doncs, buscar un eix d'animació amb el que puguem explicar a partir de l'activitat doncs, el que volem fer, el que es vivia abans i el que podria ser avui en dia. I llavors... També, bueno, de manera així molt petita, però fer com tres símbols que marquessin l'abans, com s'estava estudiant abans de la guerra, definir un símbol, durant la guerra fer també un símbol que identifiqués no el franquisme i un tercer símbol que fos, bueno, com s'està, no sé quin símbol seria, no? Però no, l'escola com a institució és una construcció de l'església, vull dir, apareix en el segle XIX quan comença la industrialització per alfabetitzar els obrers, però per introduir una sèrie de dinàmiques, has d'estar net, has d'estar dret, de més de dinàmiques dins el treball, has de 8 hores de feina, has d'obeir, o sigui, i això, i els jesuïtes són els primers que comencen a fer les escoles per alfabetitzar, però no només en la lletra, sinó en aquestes dinàmiques, no? I això és l'herència de l'escola. Hi ha hagut moments on l'escola s'ha com revelat, no? Hi ha hagut gent que ha intentat modificar-la, però hi ha molta gent que creu que el que s'ha de fer és com partir d'una altra cosa, no? Bueno, vull dir que segurament és difícil d'introduir alguna cosa nou així del no-res i estàs inserit en una societat, uns polítics, uns mitjans de comunicació, bueno, no ho sé. Sí, és difícil, però jo crec que el primer punt sempre és com ser crític, no? I saber que allò que estàs tu assumint com una cosa natural s'ha construït en un moment i s'ha construït d'una manera... Per això no és tant com ensenyar les coses, si, bueno... La meva visió no és com, mira, això és el que era, sinó jo crec que sempre el punt que és interessant és ficar com a l'interrogant, no?, sobre les coses, de, bueno, i això per què és així? Ah, hola. Clar, no tenim... No podem provar. Hola. Sí, fa córrega. Faran dos metres. Bon dia. De tot el procés. Aquesta és la imatge bona que buscava. No. Treballant aquí, fent-vos mal. Molt bé.